Hola a tots, això és Assassin's Creed Odyssey. Estem iniciant el capítol 221, després que en el capítol anterior vam finalitzar per fi la nostra estança aquí a l'illa de Seos. Hem acabat totes les missions, excepte una que l'haurem de completar a Caia, però de moment el que és aquí les hem fet totes. Hem fet totes les ubicacions, excepte això que no ho podem fer perquè és de les filles d'Artemisa i la Cassandra no pot atacar les filles d'Artemisa. La resta està tot saquejat, està tot fet. Ara el que he pensat que farem, perquè ara tenim, de les zones que estan fetes, tenim, a part òbviament de Cefalònia, tenim també fet Megaride, que per cert, Megaride està fet, tot està fet. També tenim fet l'illa de Salamina, tenim fet aquesta part d'aquí de l'Àtica, el que seria la platja aquesta sorrenca de Falero, la muntanya platejada i el cap de Sunió, tot això està fet. Ara el que m'agradaria fer, que jo crec que s'hauria de fer, és fer una mica més la part d'Atenes. Fer vol dir anar visitant les diferents ubicacions que es falten i acabar-les. Bàsicament és això el que vull fer. I aprofitarem que estem aquí al costat per anar a desembarcar aquí als Alts del Tòric, que això és un lloc també que em crida l'atenció que no hi hagi res en tot aquest lloc, per tant hi vull anar per veure què trobem, si és que hem de trobar alguna cosa. Aprofitarem que estem aquí a prop, que anem amb la Dràcia per anar cap allà i anirem fent una mica aquesta regió de l'Àtica. Intentarem acabar la regió de l'Àtica. Aquí és el lloc on vam desembarcar per primera vegada a l'Àtica, quan veníem a veure el Pericles. Vinga, perdoneu-me, però me'n vaig. Aquí doncs és on veníem. Vam venir la primera vegada, vam desembarcar per anar fins a Atenes. Va ser aquí on vam desembarcar, després de venir a Andros. Ara hi desembarcarem una altra vegada, però en unes altres circumstàncies. No sé què trobarem per aquí, no crec que trobem gran cosa. Tenim una senyora aquí que no sé què està fent, està donant de menjar a les gallines, suposo. Aquí una que està fent un concert. Està cantant la mateixa cançó que canten les nostres tripulants. No canta malament, No canta malament, no? Bueno, anem a la nostra. Aquest és un gos, no l'atacarem. Farem un cop d'ull per aquí, aquesta zona, per si hi ha alguna ubicació que se m'hagi escapat, perquè em sorprèn que no n'hi hagi cap ubicació en tota aquesta regió. És possible, però no em deixa de sorprendre. Per aquí és on vam venir. Recordo que aquí és on vam desembarcar, en aquesta platja. I d'aquí vam anar cap a Atenes. Aquesta vegada jo aniré una mica més, exploraré una miqueta més aquesta regió, a veure si trobem alguna ubicació que ens interessi, i si no, doncs anirem a Atenes i començarem a netejar Atenes de les ubicacions. Sí, comencem a netejar a les ubicacions d'Atenes, per dir-ho millor. No, però no té pinta. Aquí veiem clarament la ciutat d'Atenes, però no veig ubicacions, en absolut. Provarem per aquí una mica més al nord, però no crec que hi hagi res, Segurament ens apareixerien ja a dalt a la brúixola, si hi haguessin ubicacions pròximes, i com que no apareixen, allà dalt sí que hi ha alguna cosa. Deu ser un lloc d'aquests històrics.
És un lloc històric segur, això. Ja el devem tenir... No, no és un lloc històric. No ens el dona... Ah, sí, veus? L'estàtua de Zeus del món Imet. Sí que era un lloc històric, sí. Si anem cap aquí, no trobem res especial. Doncs anirem baixant cap a Atenes, que es veu immensa des d'aquí. No, no hi ha res. La ubicació més pròxima que veiem aquí, cap al nord, és justament aquesta... Hòstia, aquí això està mig fer, encara. Anem aquí dalt. Anem a la mina aquella de marbre, del Pentèlic, perquè allò no està acabat, Allà vam venir a fer no sé què. Ah, sí, vam venir a rescatar aquella missió que li vam fer en Cleó. Vam venir a rescatar un missatger i el vam rescatar i vam marxar. Però la mina va quedar per fer i ara és qüestió d'acabar-la. Ho hem d'anar acabant tot. La meva intenció és fer-ho tot. Mentre en tingui ganes i temps, ho aniré fent tot. Quantes hores em portarà? No en tinc ni idea. Moltíssimes, segur. Però, de moment, anirem seguint. Ja dic, mentre en tinguem ganes, anirem seguint. A veure, mirem això. Bueno, res. Cora, la viuda blanca. Nivell 70. Això vol dir que hi ha mercenaris millors que jo, Millors que la Cassandra, vull dir. A veure, aquí suposo que hi haurà molta gent ara mateix. A veure, entrem una mica amb el nostre estimat Ícar. Allà és on teníem on hi havia els presoners, el capità, no recordo com es deia. Torna a estar ple de tropes, això. Donarà feina a netejar això, Donarà feina a netejar tota aquesta mina encara, Hi ha 2 capitans per matar. Hi ha 2 capitans per matar. Hi ha una òstraca per buscar. Molts tresors per recollir. Vale, l'òstraca la tenim localitzada. Tengo que esconderme. Començarem amb calma, sense presses. Això ho agafem ara mateix. Vale, ja en tenim un dels tresors, està fet. Comencem per això fàcil. Esperem que se'n vagi aquell. Afortunadament per aquí hi ha poca gent. I no em veuran encara. No si puc matar aquests que em vegi. Sí, sí que puc. Està sol. Aquí hi ha morts, no sé què fan aquests morts aquí. Anirem recollint tot el que puguem. Ja van 2 tresors. Vinga, ja podeu sortir, va.
Por los dioses. Gracias, debo mis la dios. Vale, agafem l'òstraca. Vale, ja la buscarem, l'òstraca. Aquí comença a haver-hi més gent, també. Però no hi ha problema, els matarem, Els matarem a tots, no hi ha problema. Tardarem una mica més o una mica menys, però els matarem a tots. I el primer serà... Quin serà el primer? Espera, que m'ha vist. Espera, que m'ha vist. Paradoxótaton. Ara m'han vist, Ara hi haurà merder aquí, Però no passa res. Va, marxeu, senyors. Vale, ja en tenim un. Un altre. Anem a repartir una miqueta. Estàs mort, noi. Vale, ja tenim un capità liquidat. Ja tenim el primer capità liquidat. I d'aquí no se n'ha assabentat de res. Vale. Aquí veig un tresor, Anem a buscar-lo abans de res. Abans que se m'oblidi. Vaig a buscar aquest tresor. Que sembla que està sota l'aigua. Sí, està aquí baix. Vale, ja en tenim un altre. El tercer tresor ja el tenim. De moment no han posat preu al nostre cap ni res. Cosa bona. A veure, hem d'anar cap amunt ara, perquè aquí ja està tot fet aquí baix. A dalt n'hi ha un. Hi ha poca gent ja aquí, Puja. Això és fàcil d'acabar aquesta ubicació, Vindrà. Sembla que sí que vol venir. Bueno, que vingui. No sé per on vindrà. No vindrà. A veure, anem a buscar el tresor aquell. Allà hi ha un soldat que ve cap aquí. L'atacarem des de dalt. Aquí dalt hi ha més gent, Però bueno, de moment, abans de pujar, matarem el de baix. I aquí hi ha un tresor també. Aquí és el quart. Què fa aquest aquí? Morir-se, és el que fa. Ara vaig a fer una cosa també divertida. Vaig a tirar-li en aquest de baix, aquesta porqueria, a veure què fa.
I ara, a continuació... Vale. Ja n'hem matat un altre. Ara ja acabem, Em sembla que només falta pujar aquí dalt. Baixa, Cassandra. Aquest està d'esquena i el podem matar fàcilment. I robar l'últim tresor. Una altra corona del conqueridor. Aquest no sé què fa aquí. Morir-se. I ara queda el capità, que està aquí totalment avorrit. Té mala llet, Ja està. Ara sí que estem. Ubicació del Pentèlic acabada. Encara en quedava un. Vale, ja està. Cap problema. Et preocupes massa, sí. No et preocupis tant. Ja està, ja no t'has de preocupar més. Aquí vagi un tresor, també. També me'l quedo, ja que estem. Molt bé, doncs ja està feta, ara sí que està feta la mina, definitivament està feta la mina del Pentèlic. Ara podríem fer aquesta cova, que no està gaire lluny tampoc. Hem d'anar cap allà. I així anem netejant tota aquesta zona. Hi ha un cavall aquí, avorrit. Vamos. Me'l quedo jo. Anem a fer aquesta cova, que deu ser una cova senzilla de fer. Ja només aquí dalt hi ha una missió secundària. A veure què diu. Potser la fem, És aquí baix. A ver, señora, ¿qué vol? Kaire, amiga, ¿hay algo que necesites? Mi obra. El público acabó profundamente afligido. Todos lloraron. Escribir tan bien me trae problemas. Y no pareces muy feliz al respecto. Han prohibido mi obra porque provoca demasiado sufrimiento. Los soldados guardan el borrador en su campamento. Ojalá no la hubiera escrito. Incluso me han multado. No sé cómo voy a pagar. ¿Quieres que te dé unos dracmas? Ah, això és el que vols. Sí. Cada dracma que me des ayudará. Bueno. Muy bien, aquí está. 50 dracmes no són res. I és experiència que guanyem, que ens vindrà de conya. Moltíssima experiència per 50 dracmes, El que passa és que a aquestes alçades tota aquesta experiència ja és molt poqueta. Però en fi. Vale, ja tenim allà, ja veig els animals que hi ha aquí baix. Lleons. 100 lleons el que hi ha, cap problema. L'arc d'Hades els tenim liquidats en un moment. S'ha emprenyat, amb això del foc.
Feina feta, ens queda l'arròs. Serà un moment, això. Serà un moment. M'he d'estar aquí assegut. Bona cremada li hem fet, Ara vindrà. I el cremarem més encara. Oh, no em queden fletxes. No passa res. S'ha mort el foc. Perfecte, doncs la cova està feta. No ha costat res, això de fer. No ha costat gens. Agafarem una mica el mineral que quedi per aquí, que sempre va bé. Allà n'hi ha dalt, també n'hi ha. A veure si puc arribar-hi. No, aquí no puc arribar-hi. No sé on és, deu ser més amunt o no ho sé. És igual. Ja està feta la cova dels molts lleons. No hi havia tants, I amb això ja tenim una altra ubicació feta. Anem completant a poc el mapa. Molt a poc, sí, però anem completant. Aquí baix hi ha una altra missió secundària. Allà baix, o no sé on és. Ens hi acostarem un moment a fer-la o a veure què és. Sembla que està allà baix. A ver, aquí es que vol aquesta senyora. ¿Puedo ofrecerte un poco de ayuda? Los obreros han escondido un cofre lleno de tesoros cerca de la mina de mármol. ¿Quieres hacerte rica? ¿Por qué no vas tú sola a por él? Bueno, antes la zona estaba plagada de bandidos. Puede que ya se hayan llevado ellos el cofre. ¿Y esperas que mate a todos los bandidos? Así es, ese es el plan. Bueno, Soy la persona idónea. Te debo una mercenaria. gràcies. Doncs anem a matar els bandits. Per què no? No estan gaire lluny. Ho farem en un moment, això. Perquè necessitem tots els dracmes que puguem recollir, perquè millorar les coses val molts diners. Millorar la dràstia val molts diners. I molts recursos ens costa també. Per tant, tots els dracmes que puguem aconseguir. Panteres, Panteres a mi. Panteres a mi. Aquí dalt estan els bandits, els matarem a tots en un moment. ¡A ellos! No te preocupes, esto durará poco. Vinga, va, ajuda'm. No m'ha ajudat gaire, no? No van tan ràpid aquests. Què us heu cregut? Qui m'està disparant? Ah, vale, ja veig. Un moment, això m'ho quedo jo. Tu, No et puc vèncer? Mira, si no et puc vèncer. I tant que et puc vèncer. I el que falta on és? Hi ha un altre. Ets tu? Que faltes? Sí, oi? Ah, no, que aquesta és la... Aquesta és l'amiga meva. Ah, estàs aquí. Va, ara sí. Recollim el que és nostre i anem un moment a recollir la recompensa, a cobrar.
Se m'ha escapat. Vale, ya está fet, Naya. Veo que has vuelto. ¿Ya han muerto? Me he ocupado de ellos, de todos. Estás hecha toda una guerrera. Toma, tu pago. Siempre termino lo que empiezo. Molt bé, doncs ja està. 1.800 dracmes més, 50 de ferro, extraordinari. Doncs ja podem deixar aquí aquest capítol amb tota tranquil·litat. Ara costa pujar de nivell, però bueno, ho hem d'anar fent a poc a poc. Deixarem, com deia, aquest capítol aquí. En el següent ens en tornarem cap a Atenes i anirem acabant de netejar tota la ciutat d'Atenes, fent totes les ubicacions, perquè missions secundàries crec que ja no n'hi ha. Ui, aquests senyors s'han enfonsat de cop. Bé, doncs, com deia, deixem aquest capítol aquí. Mira, ja baixa l'Ícar. Bé, doncs, ens acomiadem aquí d'aquest capítol i en el següent, com deia, continuem cap a Atenes. Fins aleshores.